Balaguer ha viscut aquest diumenge al matí una nova edició de la Cursa de la Dona, que enguany ha arribat a la 13a edició convertida en l'acte central de la setmana contra la violència de gènere. Més de 600 participants han omplert els carrers en una jornada marcada pel fred a primera hora, però també per una àmplia resposta ciutadana que ha volgut donar suport al missatge de respecte, igualtat i rebuig a les violències masclistes. La jornada ha començat amb l'entrega de dorsals i tot seguit amb la sortida oficial des de la plaça del Mercadal. El recorregut urbà de 5 quilòmetres ha portat les participants pels principals carrers de la ciutat fins a endinsar-se al centre històric, mentre les batucades Van del Pal i Batuca Pum de l'Estel posaven ritme i ambient. En l'àmbit esportiu, la guanyadora ha estat Blanca Duran amb un temps de 20 minuts i 44 segons, seguida de Júlia Guix i Mariona Ver. Sí, estic bastant contenta, però la cursa ha anat bastant bé, però era una cursa popular i això és el que m'agrada més. Sobretot participar en aquesta causa i doncs això és el millor. Un cop completat el recorregut, les participants han arribat novament al Mercadal on s'ha fet la sessió d'estiraments, la lectura del manifest amb la presència de les autoritats locals i comarcals i la flash mob a càrrec de l'Escola Municipal de Gimnàstica Rítmica. Tot seguit s'han lliurat els trofeus commemoratius a les 3 primeres classificades i, com a fi de festa, les 2 batucades han ofert una actuació conjunta. Durant tot el matí, també diverses carpes informatives vinculades a la lluita contra la violència de gènere i entitats socials de la ciutat han completat l'activitat. La paella d'Educació, Infància i Igualtat, Anna Profitós, ha destacat la gran presència de participants, tot i les baixes temperatures, i ha agraït el compromís ciutadà per aixecar la veu contra les violències masclistes. Profitós també ha aprofitat per fer una crida a assistir a l'acte institucional del proper dimarts al migdia. Ja és la 13a edició d'aquesta cursa de la dona, que serveix justament per a reivindicar l'eliminació de les violències contra les dones. Estem molt contents des de la paeria per la participació, perquè tot i que les temperatures aquests darrers dies no ens han acompanyat, avui tenim una temperatura esplèndida, ens ha permès fer la cursa en tranquil·litat. Tenim més de 600 dones que han vingut a caminar, a aixecar la seva veu, perquè les violències masclistes, tal com han dit al manifest, són una ferida oberta que afecta a dones de totes les edats, de totes les classes socials i de tot el nostre territori. Des de la paeria també fem una crida per recordar que l'acte institucional tindrà lloc el dimarts a 1:15 al Centre Cívic Eixample de Balaguer, al carrer Urgell. Serà un acte molt emotiu perquè, a part de llegir el manifest, hi haurà com una interpretació de diferents textos per part d'actors i actrius de les companyies de Balaguer amb acompanyament de l'Escola de Música, i serà un acte al que estan convidats totes les persones de Balaguer que vulguin adherir-se amb aquesta lluita contra les violències masclistes. Amb aquesta 13a cursa de la dona, Balaguer referma un any més la voluntat de continuar promovent una jornada esportiva i de convivència, però sobretot de reivindicació i suport col·lectiu a totes les dones.